Esta película va sobre la historia natural de las Balears. És un resum de què ha passat, de com tenim la natura o la importància de la natura aquí a les Balears i l'estat actual, una mica. Aquest és l'argument del documental El archipiélago indómito de Rubén Casas, un relat d'una hora i mitja que mostra la bellesa de la flora i fauna balears i posa de relleu les condicions idònies del nostre arxipèlag per albergar-hi una biodiversitat gran i desconeguda. Bueno, n'hi ha moltes espècies tipus escuput que a altres llocs normalment són migrants, venen d'Àfrica, o s'esparver, li diuen, s'àguila calzada. Normalment se'n van a fora durant l'hivern. Què passa? Que a les Balears tenim unes qualitats geològiques que fan que no se refredin massa, estem a nivell del mar, l'acció temperadora de la Mediterrània fa que els freds no siguin extrems i fa que tingui un clima molt agradable per passar l'hivern. Tot i així, el fet de compartir l'arxipèlag balear amb l'home provoca un desequilibri en què generalment la natura pateix i surt perdent. La nostra acció, l'acció humana, ha posat en perill, o està posant en perill, ara la subsistència de moltíssimes espècies. Perquè estem una mica competint per l'hàbitat i per recursos. Per exemple, els abellerols, és una llàstima. Però, afortunadament, encara hi ha persones que estimen i valoren el que els envolta. El que intento transmetre també és que s'ha fet, des de fa uns anys, s'ha fet moltíssima feina per treure, quasi treure-li de les garres de l'extinció a moltes espècies, com el voltor negre, l'àguila de Bonelli. Ara s'està fent moltíssima feina amb els virots. Un exemple clar, les Balears, d'un lloc amb una massificació i amb uns recursos tan explotats, l'humanització ha estat tan present aquí, però encara la natura, l'esperit salvatge d'aquesta natura encara és indòmit. Aquesta gent el que té que fer és començar a conèixer allà on viu, davant de casa teva, per començar a estimar el que tens. I nosaltres, des de Meteo, volem continuar estimant-la. Per això... Bueno, si vols ara continuar mirant la pel·lícula, a veure què te sembla. Perfecte.